A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Un any més, el Consell Comarcal de la Terra Alta ha renovat el conveni de col·laboració amb el club ciclista Viciats. Aquesta relació entre les dues entitats vol ser un exemple de l'aposta pel turisme esportiu de la comarca. El conveni el tanquen la DO Terra Alta i la DOP Oli Terra Alta, que també formen part d'aquesta iniciativa. Hi ha rutes i llavors fan una promoció molt important del que és les rutes i el que és la comarca de la Terra Alta, i per això el Consell Comarcal està disposat a la màxima col·laboració i sobretot encoratjar-los que continuen treballant de la manera que estan treballant fins ara. És una més de les que tenim per promocionar l'OVI i la comarca, i després promocionar l'enoturisme. Clar, jo crec que és una de les coses que, o sigui, som pocs a la comarca i per tant ens hem d'ajudar entre tots i hem de promocionar totes les coses que surten, petites o grans. L'esport a la Terra Alta és important, i com no, l'oli també és un producte molt important a la Terra Alta, som productors d'oli, i volem col·laborar i que se mos vegi arreu de Catalunya i fora d'aquí, com a DOP de Terra Alta. El club disposa de més de 80 socis inscrits. El seu president, Robert Alvesa, ha celebrat la col·laboració i ha recalcat que és un pas endavant per donar a conèixer un territori ciclista que no té res a envejar a cap altre lloc. Bueno, molt agraïts pel suport que ens donen les entitats i l'organisme públic i bueno, intentar potenciar tot el que és el ciclisme aquí a la comarca, i al final és una comarca que té un potencial espectacular i gràcies a aquests recolzaments doncs, podem aportar moltíssimes més coses al món del ciclisme i al turisme en general. És a dir, és una comarca espectacular per al ciclisme, qui no ho conegui que vingui ho coneixerà i realment no tenim res que envejar a cap territori. Al llarg de l'any, el club organitza sortides per la comarca, a la vegada que treballa per crear diferents circuits.